Sota el lema Les dones fem cultura, Granollers ha preparat una quinzena d'actes en motiu del Dia de la Dona. Aquest dilluns s'ha fet la presentació oficial d'aquestes activitats que començaran diumenge 3 de març a les 12 del migdia a la plaça de la Porxada, amb la lectura del manifest del 8 de març. Amb la lectura del manifest i per part de la taula d'igualtat de gènere, i el que també farem és un espectacle que últimament també ens ho estan fent la companyia Projecte Lilith, també només que són dones, i és un microteatre. La proposta més innovadora serà el mateix 8 de març. El festival Fem Pop arribarà per primera vegada a Granollers per reivindicar el paper de les dones en l'àmbit de la música. L'anglesa Liz Lawrence, l'anglo-sudanesa Elisa Shadad i la nord-americana Asha Barnes oferiran tres concerts en espais únics de Rocaumbert. Vam pensar que Rocaumbert seria un bon lloc per fer aquest festival, perquè és un lloc on la música té un paper destacat i per al tema dels espais. El Fem Pop, una de les característiques que té és que seran concerts petits, amb llocs inusuals de la fàbrica, amb llocs, bueno, podem adelantar, no us ho direm quins llocs són, perquè són secrets. Un d'aquests llocs no s'ha fet mai cap activitat oberta al públic. El programa inclou també la campanya a les xarxes socials Dones Fem Cultura, per visibilitzar el treball de les dones en l'àmbit cultural. En aquest sentit, l'alcalde Josep Mayoral ha avançat que Granollers seguirà apostant pel talent femení en el proper projecte del programa Murs que Parlen. Aquesta ciutat va fer l'opció ja fa un parell d'anys de buscar dones muralistes, i la propera també ho serà, i ens situarem en funció del calendari entre abril i juny. El cartell i el programa dedicat als actes del 8 de març tenen també accent femení. Són obra de la dissenyadora granollerina Clara Sáez.